Presentem Capvespre de Josep Bertomeu Mo i una novel·la que ha estat editada per l'editorial Lleta Impresa dins de la seva col·lecció Ovidianes. De fet, enceta la col·lecció Ovidianes. Josep, benvingut. Una novel·la coral sobre un moment històric molt determinat que és el tardofranquisme. Té una història darrere, una història. Després parlarem de la novel·la en si, però primer la història, perquè és una novel·la escrita fa anys que ara es recupera. Sí, evidentment. Aquesta novel·la està escrita concretament en 1977 i parla dels últims 10 anys, és a dir, parla de 1967 a 1977. I després, per una sèrie de raons, pues la vaig ficar en un armari i fins quasi més de 30 anys després, arrel de d'estar estudiant al Superior de València, la vaig rescatar per tornar a treballar-la. I en aquests moments em dono compte que tenia un valor que no tenia en el moment, que jo no era conscient quan el vaig escriure, sinó que vaig veure que tenia un valor d'alguna manera en algunes coses històrics, no? Per els personatges i també per alguna de les coses que es conten. Què va ser? Que era massa novedosa o no havia passat el temps suficient per a observar la història i el moment i els personatges des de la distància? Estava massa recent els fets que contaves en el moment que la vares escriure? O... No, és possible. Bueno, i també hi ha una història, que és que la vas presentar a un premi que va quedar desert. I això és una qüestió pues, que em va deixar així molt desorientat. Te va decebre. Sí, em va decebre, perquè si haver hagut algun altre llibre premiat, haver pogut comparar-me d'alguna manera i saber, no? Després de tots aquests temps, arriba un editor i te diu que la vol editar. Exactament. Com va ser arribar a l'editor? Tu dius que la vas tornar a rescatar del calaix en aquest moment que jo estava estudiant al Superior de València i comences a editar-la. Bueno, l'editor el conec perquè bueno, jo abans em dedico a la crítica literària un poc, no? On escric en revistes com Caràcters, L'Espill, L'Auia Dolç, i concretament l'editor, Juli Capilla, jo el vaig conèixer perquè era el director de Caràcters i ahir establim relació. I després pues, li vaig dir, voldries llegir una cosa que tinc feta, a veure què et sembla? No? I ell... I ahir comença ell diu que d'alguna manera la història de Capvespre. De Capvespre, sí. Què conta Capvespre? Una història coral d'una sèrie de jovens sí. En el tardofranquisme. Què conta? Pues conta un poquet de tot. Conta és, d'alguna manera, és una novel·la iniciàtica. És dir, un grup de jovens, o sigui, ja han passat l'adolescència i estan en les primeries de la joventut, que s'enfronten a una sèrie de coses. S'enfronten a la situació política de la dictadura, s'enfronten també en una societat, o sigui, que en una absència de cultura enorme, i ells estan assetjats de cultura, informació, també s'enfronten a les primeres relacions amoroses, és a dir, tot allò que quan tenen uns 20 anys es pot preocupar a un jove, i el que intenta contar és això. I efectivament, d'un sector... I escenaris diferents, la ciutat de València, Oliva, sí. Dénia... Escenaris, però, bueno, però València ciutat és la protagonista. Mm. I la lluita política. I la lluita política. I ahir, en el llibre, passen també personatges, o sigui, reals, no? O sigui, com per exemple pues, Antonio Palomares o Rosalía Sender, i institucions reals, com en el seu moment va ser la Pirenaica. És a dir, i també en relació pues, a la música, pues, vamos, desfilen tots els músics que eren importants en aquella època per a nosaltres. O sigui que... I tot comença en una vietnamita. I tot comença en una vietnamita. Bueno, la vietnamita està pel mig i és 1 de maig, aprofitant que avui és 1 de maig, es refereix molt als 1 de maig a València, que eren un poc terrorífics en aquella època, no? En què els jovens volien votar, no? I era un cercle repressiu enorme, no? O sigui, una novel·la sense melancolia i tampoc sense revanxismes.
No, revanxisme ningú, únicament, i melancolia tampoc. Únicament un lament, que és que per tot allò que lluitaven pues s'ha quedat, francament, no s'ha arribat ni molt menys a les aspiracions que teníem. No? Tal vegada per això cap vespre. Exacte. El llibre està contat en diferents seqüències, cada vegada en diferents personatges, encara que hi ha un fil conductor, una història en una parella i tal. Però aquesta història interrompuda va botant en el temps, però està interrompuda per una sèrie de descripcions sobre la ciutat de València, unes descripcions bellíssimes de la ciutat, gràcies, inclús molt valorades per un autor molt estimat com és Rafa Xirbes, no? Sí. Parla un poc d'aquestes descripcions i pues, com les has treballades. Aquestes descripcions de la ciutat no són descripcions perquè sí, sempre estan lligades a uns personatges i a unes situacions concretes. És a dir, que no és una descripció per això, sempre va en funció dels personatges. També pense que hi ha diferents tècniques, no? En la novel·la s'utilitza la narració en primera persona, en tercera persona, també té molts continguts epistolars i... Això ja estava en la primera novel·la o ha sigut fruit d'aquesta nova edició? Ja estava, tota aquesta estructura, aquesta barreja de... El llibre està exactament... De retxes, això estava... Està exactament igual que estava en el moment en què el vaig escriure. I bé, i la novel·la pues, pot ser... El que tenia un poc de novedós és que pràcticament es pot llegir igual des de l'escomençament o des de l'acabament o es començar la... És un poc Rayuela. És un poc Rayuela. Segurament és una de les grans influències que tinc. Cortázar. Cortázar és una... Cortázar i concretament aquesta novel·la en Rayuela, sí. Un autor, per què no seguís Cortázar ara? Doncs pues, no ho sé, a qui preguntar-li. La veritat sí, no? És... Preguntar-li a la societat. No sé a qui... Però evidentment sí que és un... Jo considero que és un dels grans autors en llengua castellana i que per a una determinada generació va tindre una influència pues, gairebé tan gran com la de García Márquez, no? Que per cert, si has llegit la novel·la veuràs que és gaire un aconteixement la publicació de Cien Anys de Soledat, sí, per als personatges de Capvespre, no? Sí. Penses quedar-te en la literatura? Pues, jo penso que sí, almenys. Hi haurà una altra novel·la? Sí, bueno, de fet, en tinc una pràcticament feta ja i estic abordant una altra, no? De moment se quedem en Capvespre. Capvespre, Josep Bertomeu Moll, editada per Lletra Impresa. Enhorabona per la novel·la. Enhorabona a l'editorial per recuperar esta fantàstica novel·la que haguera quedat en un calaix. I per recordar un temps i una història, i per què no, reivindicar a Cortázar. Moltes gràcies a vosaltres.